L'Associació de Mares i Pares de l'Escola Isabel Besora s'oposa a les assignacions dels instituts que tenen actualment de cara al curs 2019-2020. Des d'aquesta setmana han recollit prop de 400 signatures per demanar canvis en les opcions que tenen els seus fills quan han de passar de la primària a la secundària. Denuncien que amb el canvi de lloc de centre d'ara fa més de 7 anys van passar d'estar a la zona sud de la ciutat al que ells consideren zona centre. Així rebutgen que una de les opcions de preinscripció sigui l'Institut Josep de Piró. Clar, Josep de Piró en aquests moments està a uns 3 quilòmetres de l'escola i és un greuge per al nostre alumnat, sobretot perquè crea una segregació d'aquests alumnes, de que hi ha un tant per ser molt petitet que ha d'anar a 3 quilòmetres d'aquí. Quan tenim un altre institut, que és el Gabriel Ferreter, que està a uns 800 metres. Nosaltres el que volem, tornar enrere, tindre dos instituts, el Roseta Mario i el Vilaseca. I si hi ha alguna necessitat educativa que faci que necessitem un tercer institut, que no sigui aquest que està a 3 quilòmetres, sinó que sigui el que hi ha aquí al costat d'uns 800 metres. Els pares i mares prefereixen tenir accés a l'Institut Gabriel i Ferreter, el Roseta Mauri i el Salvador Vilaseca en tercera instància. També recorden que l'any passat els havien proposat una adscripció única. L'any passat hi havia només un institut. Els primers van dir només un institut. I després hi va haver pares que no van estar d'acord, i llavors ens van donar tres instituts, amb el d'ell el Tapiró, que ens queda molt lluny, i llavors volíem un institut més a prop, per la zona. Preveuen tancar la recollida de signatures aquest mateix divendres i fer-les arribar a l'Ajuntament i als serveis territorials d'ensenyament. Les estan recollint a l'entrada i a la sortida de l'escola.